Más de uno. La Safor. Valldigna con Rafa Martínez. 12:43 minuts i ens comencem ja el nostre recorregut per la Safor Valldigna, parada i fonda en Gandia. Bé, estem en el vicealcalde, en Pep Alandete. Què tal? Benvingut. Quant de temps, Pep, que no parlàvem tu i jo. Com estàs? Molt de temps. Últimament sempre les xiques van darrere de tu. La Jessica sempre és la que t'entrevista. Molt bé, Rafa. Bueno, Pep, a veure, tenim la notícia des de luego és que m'ha omplit de curiositat, perquè diu d'ampliar la plaça Major. Com es pot ampliar la plaça Major sense tombar l'Ajuntament? No, home, no, és simplement ampliar les zones per a vianants, val? Com saps, hi ha una calçada i bé, en principi és una proposta que s'ha de encara aprovar, escoltar el veïnat, bé, però és una proposta interessant que és una manera d'ampliar les zones per a vianants de la nostra ciutat, que entra dins del nostre model de ciutat amable. Bé, la veritat és que l'espai no pot ser més bonic i més emblemàtic, no? Una perquè està a l'Ajuntament, està a la Seu, i al costat està el Palau dels Borja. Bueno, no han impulsat encara l'opinió dels veïns, perquè saps que sempre que es prenen decisions d'aquest tipus sol armar-se algun lío. No, però jo crec que bé, el veïnat segur que està d'acord i no hi ha cap... En aquest sentit no pense que hi haurà cap problema, perquè bé, estem acostumats a anar per tot el món i veure places, no? I la nostra plaça també es mereix aquest tractament i pense que estaran tots d'acord en aquesta proposta. Bé, quan diguem de que aspireu a rematar la peatonalització del centre històric, a què es referiu? A tot el centre històric? Clarisses, etcètera, incloïda? Sí, però això el que es farà a partir dels carrers que queden per condicionar és condicionar-los donant opció a que passe a que en un futur es pugui abordar la peatonalització, diríem, total, sense trànsit o no, val? Això és una qüestió que s'ha de decidir en un futur i, evidentment, per part de tota la ciutat. Ara, el veïnat i comerciants el que tindran és opció a veure com volen el seu carrer permetent aquesta doble funció que pugui tindre. Si tanqueu la part darrere de l'Ajuntament, tanquem una de les entrades de Gandia. Això darrere estem parlant de la plaça Major, estem parlant de la plaça Major quan diem ampliar la zona de vianants. Bueno, sabem que teniu entre mans moltes altres infraestructures importants per a Gandia. Conta-mos. Ai, moltíssimes. Mira, la més important, almenys per a mi, jo crec que és la inversió de l'edificant en què estem invertint 23 milions de la mà de la Conselleria d'Educació en tota la reforma, l'ampliació dels centres públics de la ciutat, fins al punt de no sé, el Col·legi de les Folles, que serà nou de trinca, o l'ampliació i reforma de l'Institut Nacional Mar, que així fins a tots els 13 centres públics de la ciutat, a més del Cervantes, que ja es va inaugurar en la Sí, ens comentaven els de l'Auxa Mas a veure si la cosa va en sèrio ja, perquè el que s'havia fet era molt poquet al costat de l'estat real de l'edifici, no? I a més tots els que d'alguna manera han anat a l'Institut Vell, doncs també mos agarra pena. No, l'Auxiar Mar l'any que ve el curs que ve, ja comença la construcció a principi del curs que ve, i això en un parell d'anys estarà enllestit, val? I així tots els centres en diferent mesura, perquè n'hi ha que necessiten més reforma que altres, però ha estat una tasca molt important que s'ha fet gràcies a
a la inversió de la conselleria i al treball dels nostres tècnics, perquè hi ha una delegació de competències de tal manera que el seguiment dels projectes i la revisió depèn de l'àrea d'urbanisme del nostre Ajuntament. Això se suposa que agilitzarà les gestions, no? També. Sí, clar, això ja ha creat una interacció molt fluida amb la comunitat escolar de cada centre, la comunitat educativa, de tal manera que s'han pogut incorporar i adaptar funcions o mancances que la pròpia comunitat educativa veia que no estaven en principi en el projecte. Ha funcionat, la veritat és que està funcionant molt bé, però clar, el Departament d'Urbanisme és que té moltes àrees i també estem en els polígons industrials intentant i tornant a emprendre Sant Joió, que és una de les nostres lacres, no?, que ha tingut el nostre Ajuntament i que fa falta que la gent ja no patisca i que incorporem aquest sòl industrial per a fer un clúster sociosanitari el més prompte possible i acabar amb tot el patiment que han tingut els propietaris d'aquesta zona i aportar ocupació a la nostra ciutat. Així com totes les urbanitzacions que n'hi ha en marxa, o el Palau de Justícia, la redacció del projecte del qual hem presentat avui, o sigui que és un no parar. Sí, la veritat és que el Palmito ja feia anys que no era tan ample. En quin punt està l'espai sociosanitari de Roís de Corella? L'espai sociosanitari molt bé, vull dir que també començaran, ja s'ha aprovat per part de la conselleria i bé, i va enguany a tirar avant ja. I sobretot de l'espai sociosanitari jo destacaria la importància òbviament per al barri, l'altra que s'ha incorporat un centre de dia per a crònics i que hi ha reserva per a aquest desitjat i reivindicat hospital de crònics que necessita la nostra. Això sí que són bones notícies. Està reservat, reservat l'espai, encara no s'ha aprovat, però bé, l'espai està ahí i evidentment ara farà falta les nostres pressions i la nostra reivindicació, que això és necessari, que tots pensem que és necessari. Pues això és el que diuen, ¿no? Con el mazo dando. Exacte. Bueno, què opines, Pep, de tot el que ha passat? Saps que l'oposició ha fet algunes crítiques, prou crítiques, una vegada passat lo de l'estat de la ciutat. Algo que comentar a aquest respecte? No, bé, l'oposició fa un paper de criticar coses que estan funcionant, i en aquest sentit, bé, el resultat, este govern no és un govern de paraules només, és un govern de paraules i de fets, com estem demostrant en el nostre dia a dia i en el nostre treball pel bé comú, no? És qüestió de temps. Quan diuen, és que l'edificant va retrasat, l'edificant no para. Esta setmana, la setmana passada, van començar les obres a Benifescar. Este mes, al principi del mes que ve, es licitarà ja tant el Tirant-lo Blanc com les obres del Tirant-lo Blanc com les de l'Ausiàs Mas. Per tant, i així tot, vull dir, avui s'ha aprovat la redacció del projecte del Palau de Justícia. No parem. Iberdrola ja ha confirmat que la subestació de Sant Joiop estarà en juny. Vull dir, són tota una sèrie de gestions que es fan. Sí, 20. 20 en tinc jo així apuntades. Ja s'ha obert l'accés del port, l'obertura del centre cívic de la quadra de Beniopa. I no, estic parlant de memòria, evidentment n'hi ha molt. Ja. Del Casal Jove, del Grau, vull dir, moltíssimes les urbanitzacions que també anem a emprendre en elles, el pont de Montepino, les altres urbanitzacions que s'està fent des de l'àrea d'urbanisme un treball molt intens, un treball que necessita també recursos humans que anem a
a proporcionar perquè són necessaris per a poder gestionar adequadament totes aquestes oportunitats que es donen, perquè cal dir que l'Ajuntament està en un pla d'ajust i que, per tant, moltes d'aquestes inversions són inversions que es aconsegueixen d'altres administracions gràcies a el treball dels nostres tècnics per aconseguir-les. Bueno, pues per lo que estem veient heu fet molta feina i teniu molta feina per a fer encara. Evidentment hem vingut ací per a fer això, per a treballar, per a aportar la nostra capacitat i la prioritat de les necessitats del veïnat de la ciutat, i no parem. La veritat és que no parem, i també escoltant, vull dir, escoltant el veïnat i escoltant a tots aquells que tinguen alguna suggerència o algun problema per solucionar. Estem perquè l'administració sigui el més eficaç possible, el més amable possible i el més eficient possible. I en això s'espera. Molt bé, Pep, sabem que tens moltíssima feina, però de tota manera també vas a donar-nos molta feina a nosaltres, perquè no el cap hi ha ningú dubte que anirem fent un seguiment de totes aquestes coses que teniu entre mans. Encantat, perquè el seguiment de les coses que es fan està molt bé. Això no és fum, això són fets, i entre totes i tots estem construint esta ciutat cada volta millor, una ciutat amable i una ciutat a la mesura de les persones. Molt bé, Pep. Una abraçada, gràcies per atendre-nos i seguirem en contacte, per supost. Vinga. Adéu.